Pere, bon dia. Bon dia. Últim desplaçament d'aquest 2022, tot plegat després d'aquesta nova victòria al Camp d'Esports. Setmana tranquil·la d'entrenaments, com ha anat aquesta setmana, Pere, a partir de diumenge? Sí, evidentment, pues, a veure, les setmanes estaven sent totes bones, no? Ja us heu comentat moltes vegades, però sí que és cert que la victòria del fin de setmana o les dues últimes victòries, pues, a nivell anímic o a nivell emocional, pues, sumen, no? I bueno, una setmana més amb molt bon treball de tot el grup, damunt treballant així, el qual, pues, ja vos dic, és menys desgast en quant a moltes coses, i bé, la veritat, molt bé. Ja et dic, una setmana molt bona i sobretot el fet d'estar així i més acompanyat d'una victòria, no? Què ha canviat de fa 3 setmanes a avui, més enllà dels 6 punts aconseguits en les últimes 2 setmanes? Però què ha canviat perquè la situació de boicot sigui 6 gols a favor, 0 en contra? A veure, és que jo crec que per això és tan bonic estar de port, la veritat. No sé quin dia va ser, no? Lluís, el president, va dir una frase que estic totalment d'acord, que ara està molt de moda, no? Explicar tot el que passa, no? I va dir una frase com que de repente això canviarà i voldrem explicar les coses d'algo que no té explicació. Pues bueno, pues per a mi és tan difícil era d'explicar, bueno, tan difícil, tan complicat, sí, era d'explicar el que ens estava passant l'altra vegada, com que ara de repente, pues, bueno, pues això, sobretot, les coses han canviat, no? Jo crec que és qüestió de dinàmiques, és qüestió, este deport al final és molt, molt emocional i en el moment que, bueno, que les coses comencen a fluir, pues, pareix que tot tinga explicació, no? De repente ningú li dona importància al porter, de repente és el sistema, de repente no sé què, i a lo millor no han fet tantes coses, no? El causa-efecte moltes vegades ni en la vida ni en el futbol, per supost, crec que existís, no? Jo crec que ha sigut un canvi de dinàmica que a nivell emocional ens ha vingut molt bé, anem a seguir en eixa línia i esperem que el diumenge li puguem donar continuïtat, no? Ara dius que a nivell anímic us anen molt bé aquestes dues victòries, una fora de casa, el diumenge aquí a casa, que diu que us feix també tenir una mica de pressió, però també he repetit diversos cops que encara queda molt treball per fer, que tenim sí. Un dèficit molt gran. Suposo que sentiu la pressió d'haver sumat 3 punts també en aquest desplaçament. Bueno, jo crec que és dir, al final, jo crec que ha hagut un moment que sí que sentim aquesta pressió, ara jo crec que igual ho veiem més com una il·lusió, no? La il·lusió de, bueno, de sumar 3 punts altra vegada fora de casa, de poder fer 3 victòries seguides, que pues, si no n'havíem fet 2, pues 3 evidentment tampoc, i sobretot el fet de sentir-nos còmodes en el que estem fent, no? I de que el que estem fent anem trobant recompensa, no? Sobretot en això, no? Anem amb molta il·lusió d'un rival que està per davant de nosaltres, però que sabem que és un filial, que no podem confiar-nos, que en qualsevol moment pot traure la seva millor versió i que nosaltres tenim que donar el nostre 100%. No? Ara has dit, Pere, que és un filial, aquesta particularitat, canvia en alguna cosa la preparació del partit o és el moment d'insistir en la línia que s'ha agafat? Nosaltres anem a fer el mateix que estem fent, no? La mateixa idea que estem jugant, però des del principi, no? Hem anat intentant ajustant per a que aquesta idea funcionarà el millor possible, hem anat intentant ajustar peces i bueno, ara per sort pues, pareix que vagi a funcionar, no? Anem a fer el mateix, no? Tenint en compte el tipus d'equip que anem a jugar, com ho tenim sempre en compte, no? Pues en aquest cas és un filial pues que, bueno, que té molta energia, que intenta pressionar dalt, que quan té el valor és molt dinàmic, pues bueno, en totes aquestes coses tindrem en compte. I ja et dic, que si es troba còmode en el camp, bueno, al final tot, si et trobes còmode en el camp, pues, jugues bé, no? Però bueno, en aquest cas el filial no podem deixar que es trobi còmode en el camp. Bon dia, volia preguntar per aquest equilibri que a tots ens costa de trobar, abans ho deies, no? Quan les coses no es guanyaven partits per la tàctica, dels porters, de la falta de gol, i ara fins i tot amb els jugadors aquesta setmana ja una mica era anar sumant 4 victòries seguides. Ara que esteu just al mig, de portes endins, què els dius tu als jugadors? Mires també el 4 de 4 o...? No, la veritat, jo crec que... No sé si ja ho va comentar algun jugador, no? Quan van vindre Saguntino i Olot, no? Que pareixia que anàvem a fer-se 6 punts a 5 casa en els tots els partits, jo crec que no podem cometre els mateixos errors del passat, no? Jo crec que
tenim que anar el diumenge, per nosaltres és un partit molt important i el Badalona ja vindrà. Tenim que anar centrats en el del diumenge, no? Perquè tot l'altre crec que seria cometre errors que sincerament crec que vam cometre en el passat, no? El fet de pensar que més allà de lo que tenim el fin de setmana ens pot generar algun dubte, no? El dimecres parlàvem amb el Ramon i el Nani, crec que el diumenge també en parlàvem amb tu, que aquestes dues victòries han anat acompanyades de dues porteries a zero. I miràvem aquesta setmana, totes les victòries, les quatre d'aquesta temporada, han estat en porteria a zero. Destaca la importància de la segona, evidentment, però d'aquest grup en concret, si mantens la porteria a zero, estàs molt a prop, no només de puntuar, sinó també fins i tot de guanyar. Sí, totalment d'acord, no? Jo crec que és un grup que costa fer gols i ahir me pareix que estava mirant el grup de primera ref, el del bueno, Castelló, el Dense, el Valencià, 1-0-0-1, 1-0-0-1, jo crec que costa fer gols en totes les categories, no? Sí, jo crec que, a veure, jo estic molt satisfet, no, d'això, perquè crec que sense ser un equip que ens dediquem a defendre, perquè som un equip que intenta pues, altres coses, pues estem mantenint la porteria sana, no? Jo crec que tenim grans jugadors a nivell defensiu i ara mateix pues, tenim un sistema col·lectiu a nivell defensiu que ens ajuda molt, no? Sense anar més lluny, pues, som l'equip menys golejat de la categoria, el qual per mi és molt complicat, no? Esperem mantenir aquesta línia perquè jo crec que, com tu bé dius, estàs molt prop de guanyar, no? En la porteria zero, sense ser algo que ens obsessione, sincerament, no és algo que... No, jo ho vaig comentar una vegada, no així mi diem, xavales, porteria zero, que no, nosaltres el que anem, el que tal, i sabem que fem les nostres, el que fem, tenim moltes possibilitats de tindre la porteria zero. En alguna ocasió, Pere, hem parlat de que, per exemple, al camp d'esports jugàvem una mica de potser excés de tensió els jugadors. Creus que has aconseguit que s'hagin alliberat una mica ja i que estiguin jugant doncs, amb aquella confiança que potser reclamaves a l'inici? Bueno, al final pareix que per haver guanyat tinc a missa confiança, no? Però jo crec que seguim tenint treballar per davant d'ahir, no? Jo crec que encara tenim que donar pues, millors versions en el camp d'esport, no? Sobretot en quant bueno, a soltura, a aquest esparpajo que, bueno, jo crec que l'altre dia pues, m'hauria agradat fer alguna cosa més de gol, no? I bueno, jo crec que encara podem donar una millor versió en el camp d'esport, no? En quant a aquestes coses. Tenint en compte que l'altre dia per a mi va ser un partit molt complet contra un molt bon equip per a mi. No? Jo crec que l'Ibiza no correspon a la seva classificació en el que és el seu equip i en conforme estava treballant. No? I per a mi va ser un partit molt complet, la veritat. Sobre el rival en si, has comentat això, que és un filial, les característiques clàssiques, però què en destacaries del Mallorca B com a equip i com ho podeu contrarrestar? Ja te dic, és un equip molt dinàmic, molts canvis de posició, molta energia, molt d'anar a buscar, molt de que si es troba còmodo en el camp pues, es pot generar problemes i poca cosa més, no? Joventut, falta d'experiència en certes situacions, altres, pues, aquesta falta d'experiència pues, moltes vegades te dona certa soltura en altres coses, bueno, és un poc el que esperem, o el que esperem, no?